I avui, a l'Hipòdrom de Maó, desenes de persones han celebrat l'inici de la temporada estiuenca assistint a carreres de cavalls vestits amb pameles i tocats. La festa anomenada Hats and Horses s'ha inspirat a les tradicionals carreres d'Ascot i ha volgut agermanar Anglaterra i Menorca a través dels cavalls. A la cita hi han assistit l'escriptora Estido Freire i l'actriu Anna Millán. Amb entrades que oscil·laven entre els 10 i els 40 euros, els assistents han pogut estar també diverses propostes gastronòmiques.